A diferència del que pot semblar, no hi ha hagut cap mena d'acord ni cap mena de posada en comú, és a dir, des de l'alcaldia s'ha decidit que hi hauria una consulta i que a més aquesta consulta no seria una sinó que seria doble, i per part nostra almenys vam reiterar davant de l'alcaldia que ni en un cas ni en l'altre pensem que són necessàries, és a dir, en el cas dels drets dels animals els drets es respecten, no es consulten, i per tant els qui tenen en aquell moment la decisió de fer o no fer correbous són els representants polítics, que som nosaltres, i que hem de ser prou valents per prendre decisions. Si nosaltres estiguéssim governant, segur que hauríem pres la decisió, com portàvem el programa electoral, que no hi hagués correbou, que hi hagués un cicle de concerts a la plaça de Bous alternatiu al correbou, que fos prou atractiu i que no calgués doncs, fer un espectacle amb un animal lesionant els drets dels animals en una ciutat com Olot, que sobretot volem que sigui la ciutat educativa, la ciutat model, la ciutat del futur. El nostre model de ciutat no és una ciutat que defensi com una cosa estranya, com un bolet estrany en les comarques gironines, que defensi un espectacle amb animals. A diversos llocs s'han anat abandonant aquestes pràctiques i pensem que era un bon moment per, ja que tenim majoria, com es va demostrar dijous passat, ja que tenim majoria al consistori, doncs és important poder-la exercir i dir, estem els representants polítics, que per això ens ha triat la ciutadania, estem en contra de maltractar els animals i per tant decidim que no es tirin davant el correbou. Per tant, en primer lloc, pensem que no és una consulta que s'hagués de fer la ciutadania. Però ja que hi és, evidentment, nosaltres defensarem que la ciutadania voti sí, lògicament. L'altra part de la votació, de la consulta, és sobre si la variant és important i prioritària per la ciutat. Home, fa més de 15 anys que estem parlant de la variant d'Olot. Si a aquestes alçades la majoria de la població no s'ha manifestat d'una manera prou evident per dir que, evidentment, que és prioritari, llavors nosaltres entenem que quan fem el pas de fer una consulta està molt bé, que quan des del govern de la ciutat es planteja de fer, de demanar el parer als ciutadans, està molt bé. Nosaltres sempre hem apostat per la transparència i la participació i les consultes. Ho hem demanat, per exemple, per quin firal volem, és a dir, si tenim diversos projectes sobre la taula, demanem a la ciutadania quin és el seu projecte, no? Quin és el projecte que té una majoria de suport al darrere. Però amb una qüestió que és absolutament tan majoritària, és bastant absurd de dir, de marejar, nosaltres diem marejar la ciutadania en un moment en què per primera vegada se li demana la votació, és tan majoritari que fins i tot dèiem que els resultats poden quedar desvirtuats, perquè tal com està plantejada la cosa, difícilment tindrem una participació molt, molt, molt majoritària, no votarà el 90% de la gent, i estem convençuts que el 90% dels olotins volen la variant. Una altra cosa és que nosaltres volem una variant respectuosa amb el medi ambient, respectuosa amb l'entorn, respectuosa amb el territori, una variant que miri el futur i sobretot una variant que sigui respectuosa amb les persones. Però això no se'ns consulta. Això directament se'ns demana si és important o no fer la variant. Home, és clar que sí, des d'Esquerra Republicana defensem que sí, evidentment, però pensem que és desvirtuar una mica el sentit de la consulta. Quan, de fet, demanem a la gent, fem una consulta seriosa sobre un tema important, que realment sigui important la decisió majoritària de la gent, llavors, segons com, ens diran que per fer una cosa que no serveixi gaire de res, com ha passat, com passarà aquesta vegada, doncs potser no val la pena. I llavors desvirtuem el sentit de la consulta. Tot i així, com que hi és, encara que ningú no l'ha demanat, com que hi és, nosaltres som els primers a demanar que la gent voti, perquè, evidentment, la participació i la democràcia som els primers que no ens fa por, al contrari, no només no ens fa por, sinó que intentem fomentar-la tant com sigui possible.